Molt bona tarda. Les oficines de correu de Badalona obriran avui fins a les 10 de la nit per tal de facilitar el vot per correu als sol·licitants que encara no l'han emès. Aquesta és la data límit per entregar el vot per correu, tot i que l'empresa postal ha sol·licitat a la Junta Central Electoral ampliar el termini fins demà a les 2 del migdia. L'EGEC prendrà una decisió aquest migdia després d'una reunió per abordar aquesta sol·licitud. Durant la campanya de les eleccions generals convocades pel pròxim diumenge 23, s'ha assolit el rècord de sol·licitants de vot per correu. Tot i això, encara són 328.000 els ciutadans de tot l'Estat que aquest dijous encara no s'havien apropat a les oficines de correus per entregar-lo. Per aquest motiu, l'empresa postal va decidir ampliar el seu horari fins a les 22 hores a algunes oficines. És el cas de les de Badalona, municipi on també s'ha notat un increment important de sol·licituds de vot per correu. I és que són moltes les persones que marxen fora de vacances, però que volen exercir el seu dret. Fui a Badalona, con mi hija a Badalona, y cogí allí la documentación, rellené el formulario, esas cositas, y ahora por correo me han mandado que tengo que venir aquí a buscar la documentación, porque no estaba cuando vino el muchacho. Entonces lo relleno y ahora vengo aquí a votar. Votar y que votar, y da igual el procedimiento. A l'oficina de la carretera antiga de València, al barri de Sant Mori de Llafià, l'ambient era tranquil aquest matí de dijous, després d'un dissabte amb una gran afluència de votants. I seguint amb els comicis d'aquest diumenge, la candidata del PSC per Barcelona, Meritxell Batet, confia que els badalonins que han donat el seu vot al PP en aquestes eleccions municipals el faran virar cap a l'esquerra en aquestes generals. Batet ha titllat el candidat popular Alberto Núñez Feijóo d'incapacitat per ser president del govern espanyol després de la seva absència al darrer debat televisiu. Batet també ha considerat un possible retorn del PP al capdavant de l'Estat com una amenaça per la convivència a Catalunya. Aquest matí, en un acte de campanya al Mercat de la Salut, l'han acompanyat, entre d'altres, l'expresidenta de la Federació de Dones a la Ciutat i regidora socialista Rocío Mateos i la diputada al Congrés i portaveu del Pacte d'Estat en matèria de gènere, la colomenca Lídia Guinart. També ho ha fet el recent líder socialista a la ciutat, Fernando Carrera. La candidata socialista considera que la igualtat entre homes i dones no és prioritària pel PP. Ha posat de relleu les fites socialistes en matèria de pensions i s'ha mostrat esperançada en un canvi de l'opció de vot a la ciutat a partir de diumenge. Avui la pensió mitjana s'ha pujat 1.200 euros amb un govern socialista, 1.200 euros l'any més, i amb la reforma del PP, 35 euros. El senyor Feijóo, el primer que ha fet quan ha arribat a les comunitats, als governs de moltes comunitats autònomes i a molts ajuntaments, ha estat eliminar la regidoria d'igualtat, eliminar les conselleries d'igualtat. Crec que no podem fer ni una passa enrere. A Badalona començarà el canvi amb el resultat a les generals, després vindran unes autonòmiques que també es guanyaran a Badalona i a tota Catalunya. I la Federació d'Entitats Catalanes d'Acció Social, la Confederació d'Associacions Veïnals de Catalunya, la FEDE.cat, i Organitzacions per la Justícia Global s'uneixen amb la campanya Que no t'enganyin, amb l'objectiu de frenar els discursos d'odi davant les eleccions generals d'aquest proper diumenge 23 de juliol. La campanya apunta una sèrie de xifres que desmunten rumors sobre la salut, el treball i la despesa social despectius sobre la població migrada a l'Estat espanyol. Les dades de la campanya tenen com a objectiu reivindicar la necessitat d'augmentar la inversió pública de les administracions. Que no t'enganyin apunta que la població migrada representa un 10,8% del total de persones afiliades a la Seguretat Social i un 12% de la població total. Pel que representa sobre dades de salut, també aquest col·lectiu social gastaria menys en medicaments, fins a 73 euros a l'any en comparació als 374 de cost farmacèutic de la població autòctona. Finalment, la campanya assegura que sobre la despesa social, només un 6,8% de les inversions dels serveis socials s'adrecen a la població migrada, davant el 93,2% a persones de nacionalitat espanyola. Finalment, denuncien que molts ajuntaments no compleixin la llei a l'hora de facilitar l'empadronament, recordant que més de 500.000 persones migrades viuen en una situació administrativa irregular a causa d'aquesta llei. I la primera trobada del grup d'experts que ha d'estudiar com combatre la violència sexual entre menors i adolescents es va dur a terme ahir al migdia a la seu de Drets Socials a Barcelona. Està previst que a l'octubre ja tinguin a punt un informe amb la diagnosi i recomanacions adreçades als organismes públics. El grup d'experts el formen una quinzena de professionals d'àmbits molt diferents.
A partir d'aquesta primera reunió, que ha estat presidida pel conseller de Drets Socials, Carles Campuzano, s'ha de generar l'anàlisi d'una situació, la de la violència sexual de menors a menors, on, segons els experts, conflueixen múltiples causes. És un tema multicausal que s'ha d'enfocar precisament des de la complexitat del que afecta els drets dels infants agredits i dels infants agressors, del que afecta l'educació, del que afecta l'exclusió social, del que afecta el masclisme, que té un impacte molt més ampli dels casos que estem analitzant. A més de l'anàlisi, els experts hauran de recollir recomanacions que serveixin a les entitats públiques per prendre decisions a l'hora d'afrontar aquest tipus de violència. Això tant a nivell preventiu com d'atenció a les víctimes i als agressors menors d'edat. Preveu que sigui això un informe que serveixi com a marc de referència i com a orientació de cara a poder entendre millor aquest fenomen i poder també dissenyar polítiques públiques que permetin doncs, fer prevenció d'aquest fenomen de violències sexuals entre menors i també poder millorar l'atenció directa a víctimes i agressores menors. El detonant de la trobada, les denúncies als darrers mesos d'agressions sexuals contra infants i adolescents, comeses també per menors amb el focus d'atenció a la ciutat de Badalona. Segons les darreres dades dels Mossos del mes de juny, el darrer any han investigat a la ciutat fins a 8 denúncies per agressions sexuals grupals perpetrades per menors. Dels 21 investigats, 13 tenen menys de 14 anys i la llei del menor no permet que vagin a judici, motiu pel qual han estat derivats a la Direcció General d'Atenció a la Infància i l'Adolescència, la DGAIA. I ja s'ha iniciat l'enderrocament d'alguns dels immobles ubicats al costat de l'autopista al seu pas pel barri de Sant Crist i que estaven afectats pel lateral de la C31. Ha estat l'Ajuntament de Badalona qui ha començat l'enderrocament de les cases i no el Consorci de Sant Crist l'Estrella, unes edificacions que estaven ocupades i tenien perill de col·lapse. Segons l'Associació de Veïns de Sant Crist de Can Cabanyes, l'operació forma part del compromís per fer realitat el 2025 el pla urbanístic de l'àrea de l'Estrella. Recordem que el mes de març s'havien adjudicat les obres de construcció d'un edifici de 24 habitatges al passeig Fortuny i que ha de servir per reallotjar les famílies afectades per l'inici d'aquesta construcció del segon tram del lateral de l'autopista C31 al seu pas per Sant Crist. Positivament, el que valorem és que han d'anar més de pressa del que van, perquè això és ja un problema. El 2025 ha d'estar fet el bloc de pisos i ha de començar a fer el lateral, però la cosa va molt, molt, molt a poc a poc. Per exemple, havíem quedat amb en López Guardiola per tenir una reunió amb el que és l'Incasol, amb els tècnics que porten les obres del passatge Fortuny, i bueno, ara s'ha allargat fins al mes de setembre. I avui també els volem explicar que Protecció Civil ha anunciat que farà una prova d'un sistema d'alerta a tots els mòbils que es trobin a l'àrea de Barcelona, incloent-hi Badalona. Això serà el 14 de setembre i serà la quarta i última prova d'aquest tipus pensada per casos en què s'hagi de donar una instrucció a la població en cas d'una emergència greu. En total seran aproximadament uns 5 milions de persones les que rebran el missatge al telèfon, que consistirà en una alerta de text escrit per SMS acompanyada per un so estrident. L'objectiu de l'alerta és el d'avisar l'usuari en cas que s'hagi d'autoprotegir, com per exemple en cas d'emergències greus com inundacions o incendis. L'enviament es farà per sectors geogràfics en diferents hores al llarg del matí. En el cas de Badalona, es preveu que els usuaris rebin el missatge sobre les 10 del matí. El sistema està pensat per casos en què s'hagi de donar una instrucció a la població perquè s'hagi d'autoprotegir-se. En el cas del risc químic, seria un dels exemples, que per exemple a Tarragona ja s'ha pogut provar aquest sistema, però també hem de pensar en casos com inundacions. És molt útil i és molt important que tothom conegui que existeix aquest sistema i com funciona i poder comprovar en el seu mòbil com seria, no? Quin format tindria, quin so faria. I parlant d'emergències, Badalona no té un pla per inundació, tot i tenir un risc molt elevat de patir-ne. Segons Protecció Civil, 7 de cada 10 municipis catalans amb risc d'inundacions no té un pla per evitar-les. Segons expliquen des del govern, l'executiu està estudiant en quin punt es troba la redacció del document i de quina manera s'ha de redactar perquè sigui efectiu.
Des de la Direcció General de Protecció Civil es veu amb preocupació aquesta falta de planificació, sobretot tenint en compte que els fenòmens extrems per pluja s'han intensificat amb el canvi climàtic. L'objectiu dels plans especials d'emergències per inundacions és que els municipis tinguin una planificació que els permeti afrontar i gestionar eficaçment les incidències derivades de forts aiguats. Entre altres qüestions, els plans han d'identificar aquells punts de la ciutat que són inundables davant fortes pluges i senyalitzar-los de forma correcta. A Catalunya, un terç dels municipis catalans tenen un risc alt o molt alt d'inundacions i moltes de les zones inundables són en nuclis urbans. Al nostre voltant, tant Santa Coloma de Gramenet com Sant Adrià de Besòs tenen un risc molt alt de patir inundacions. Tots dos municipis, però, tenen aprovats des del desembre del 2021 els seus respectius plans. Pel que fa a Montgat i Tiana, amb risc alt i mitjà, respectivament, cap dels dos municipis disposen d'aquesta planificació. Des de Protecció Civil veuen amb preocupació la manca de plans d'inundacions i recorden que són els municipis qui tenen la responsabilitat de redactar-los. Aquest divendres és el darrer dia per recollir, renovar i comprar els abonaments de la temporada dels teatres municipals de la ciutat. La venda presencial d'aquests abonaments es fa al Teatre Margarida Xirgo des de dimarts. I aquest dijous i demà divendres encara es poden adquirir des de les 6 de la tarda fins 8:45 del vespre. Per internet també es podrà fer a partir del 26 de juliol al web teatrezorrilla.cat. També les persones amb abonament se'ls podran ampliar adquirint entrades extres d'altres espectacles amb condicions especials. Recordem que la venda d'entrades pels espectacles dels tres teatres municipals de la ciutat, el Zorrilla, el Margarida Xirgo i el Blas Infante, es podrà fer de forma presencial a partir del 24 de juliol al Teatre Zorrilla, tot i que també es podrà fer online a partir del dia 26 al mateix web del Zorrilla i a les taquilles fins a 2 hores abans de cada funció, un cop hagi començat la temporada prevista pel 23 de setembre. Ja fa uns 5 o 6 anys que anem traient cada any doncs, l'abonament per venir per assistir al teatre. Tens un abonament de 4 entrades al teatre per 68 euros. I clar, una entrada de teatre a Barcelona no et surt a 17 euros. Portem més de 10 anys, segurament més de 10 anys. Hem anat també a Blas Infante i alguns espectacles que s'han fet en altres llocs, però bueno, el que hi ha programing. Sempre marxàvem a Barcelona i ara hem canviat. Ara el que fem és esperar-nos a veure què ve per no doblar l'espectacle. Normalment venen molta gent molt important i és la nostra escapada de teatre. Bueno, és una excusa perquè t'obligues, d'alguna manera sempre passen coses, sempre hi ha problemes, al final te'n obligues a que saps que hi ha uns dies que són els que tens el teatre i ja no hi ha cap excusa, vas segur. Després, si surts després a sopar, pues ja la tens feta. Perquè és molt còmode. Porten les obres de Barcelona. Les obres que hi ha a Barcelona les porten aquí. I també en plana cultural, el grup Elles Music Band posarà el punt i final a les nits d'estiu a la Nit del Mono d'enguany. Serà demà divendres 21 de juliol a partir de 8:45 del vespre. La banda està formada per 3 dones de diferents orígens, de Bulgària, Argentina i Polònia. Es tracta d'una proposta que combina aquestes cultures i la seva rica tradició musical amb melodies de tot el món omplint de màgia i ritme la nit badalonina. El concert, que es farà a la fresca al pati de la Nit del Mono, anirà precedit, com sempre, d'una visita guiada a la fàbrica. Recordem que les entrades estan esgotades des que es van posar a la venda el primer dia. I milers d'alumnes de primària han guiat a l'escriptor Rubén Montañà per posar el punt final a la seva nova història, El magatzem de les meravelles. Es tracta d'una obra que ha nascut amb un format viu a través de la plataforma online Fiction Express, una experiència a través de la qual infants i joves decideixen el destí que espera els personatges de les novel·les. L'objectiu és fomentar la lectura entre els més joves i per aconseguir-ho se'ls fa sentir partícips de l'autoria. Al llarg de 5 setmanes, l'autor Rubén Montañà s'encarregava d'elaborar 3 possibles idees de capítols per continuar amb el nus de la història. La feina dels alumnes, doncs, era decidir entre aquestes propostes la que més els agradava. Simplement el fet de poder ells participar de la història fa que s'hi fiquin molt més i poder parlar amb mi directament, que jo els hi vaig responent i així. Clar, potser hi ha molts alumnes que d'entrada
no gaudirien tant d'un llibre amb un format tradicional, que en canvi aquí s'hi fiquen més i li troben més un sentit al fet de llegir. Aquesta era la quarta vegada que Muntanyà s'endinsava en el repte d'escriure una novel·la amb les aportacions dels alumnes a Ficción Express. I és que un cop tancades les votacions, l'escriptor només compta amb un dia per tenir enllestit un nou capítol, una experiència que posa entre les cordes els autors i els obliga a deixar-se anar per la història. Si tu vas amb una idea molt fixa, realment no entres tu mateix tampoc en el joc. La gràcia és a partir d'una idea que et sembli molt interessant, el primer capítol, i realment plantejar tres camins diferents i deixar-te endur tu també per la història. Una mica, en lloc de fer previsió de tot l'arc, de tota la novel·la, vas fent previsions més a curt termini. Ara que la novel·la ja ha estat publicada sencera, el Magatzem de les Meravelles ha rebut valoracions molt positives dels alumnes. Dels 2.600 alumnes que van puntuar l'obra, gairebé la meitat ho va fer amb 5 estrelles i més del 30% ho va fer amb 4. El Joventut va conèixer a principis d'aquest mes de juliol els rivals per la pròxima edició de l'Eurocup. Ara també ja coneix el calendari complet de la fase de grups. L'Eurocup 2023-2024 començarà el 4 d'octubre i acabarà la primera fase el 7 de febrer. Els verd-i-negres jugaran un total de 18 partits en aquesta fase de grups des del 4 d'octubre fins al 7 de febrer. El debut europeu serà a casa el 4 d'octubre contra el Besiktas turc i el primer partit fora de casa serà contra el CD Vita Olímpia de Ljubljana una setmana després, l'11 d'octubre. En la primera volta, els rivals de l'Olímpic seran els Wolves de Vilnius, l'Hamburg, el París Basketball i el Prometei ucraïnès, mentre que fora de casa tocarà viatjar a Venècia, Londres i Tel Aviv. La segona volta començarà el 6 de desembre a la pista del Besiktas turc i acabarà també fora de casa el 7 de febrer contra el Prometei, però a conseqüència de la guerra, aquest partit es jugarà fora d'Ucraïna. Serà a Riga, a Letònia. Tots aquests partits ja tenen també els horaris fixats i la penya jugarà tots els seus partits a casa a 8:45 del vespre per intentar així facilitar l'assistència a l'afició en aquests partits entre setmana. Recordem que la competició canvia de format aquesta temporada. Els 6 primers de cada grup es classificaran per la fase final, tot i que els 2 primers aniran directament a quarts de final, mentre que els 4 restants de cada grup jugaran uns vuitens de final a partit únic. A partir dels quarts de final es jugaran sèries del millor de 3 partits fins a la final. I nosaltres ho deixem aquí. Ja saben que poden seguir informats als butlletins horaris de Radio Ciutat, als nostres perfils, a les xarxes socials i al portal web bdnacom.cat. Gràcies un dia més per la seva atenció. Que vagi molt bé. Fins demà.